Hola, bon dia. Voldria donar la benvinguda a tothom a aquest acte de lliurament dels Premis de Treball de Fil de Grau en Perspectiva de Gènere per al curs 2019-2020 a la seva cinquena edició. Donar la benvinguda a les persones que estan amb mi aquí en aquest escenari, a la Laura Martínez Portell, presidenta de l'Institut Català de la Dona, i, òbviament, a la Maria Prats, la directora de l'Observatori de la Dona de la Universitat Autònoma de Barcelona, i a totes les persones que ens seguiu mitjançant el canal de YouTube i a les persones que estan en el Zoom, a les premiades i a la secretària general de la Universitat Autònoma de Barcelona, Esther Zapater. Avui és un dia molt especial perquè, malgrat la no presencialitat, aquest acte es fa més simbòlic. Més simbòlic perquè les noves tecnologies, les tecnologies de la comunicació, es permetran estar tots i totes més units. El Parlament, simbòlic que farà l'Esther des de França, de fet, ho farà mitjançant Zoom. Endavant, Esther. Gràcies, vicerectora. Bé, bon dia a totes i a tots. Presidenta de l'Institut Català de les Dones, vicerectora i directora de l'Observatori. La veritat és que és per mi un plaer poder donar-vos la benvinguda i sobretot doncs, poder-vos saludar amb aquest dia que, com diu la vicerectora, és un dia molt especial per diferents motius. Un d'ells és que, efectivament, els treballs que heu tingut o els treballs que hem tingut la gran sort de llegir i de poder doncs, escollir han estat fruit d'una tasca en la que, per una banda, hi ha hagut un alumnat no, significat que ha escollit aquests treballs i, per altra banda, tot un conjunt de directores i directors que han ajudat que aquests treballs tinguessin la qualitat no, que tenen i que avui reconeixem. Per tant, felicitats en primer lloc per tota aquesta tasca, però en segon lloc també és un dia, o és un moment molt especial perquè aquesta cinquena edició va venir precedida de tot un camí que va iniciar amb una iniciativa o que va iniciar de manera més modesta quan vam anar a l'Institut Català de les Dones per parlar de la necessitat o de l'oportunitat de fer aquest reconeixement i de treballar en aquesta línia. I us haig de dir que va ser un amor a primera vista, perquè des del moment en què es va plantejar l'Institut Català de les Dones va acollir aquesta iniciativa i va posar-hi tota l'empenta i tota la il·lusió per poder-ho tirar endavant. No només avui, no és només l'autònoma la que participa en aquests premis, també d'altres universitats públiques i privades han anat afegint-se en aquesta convocatòria no? i amb aquest acte de reconeixement i el resultat que tenim al final és un pas més envers doncs, els estudis de la igualtat, un pas més respecte a la perspectiva de gènere i, en definitiva, doncs, un pas més cap a aquesta perspectiva feminista que tots aquests treballs tenen. Jo, com us deia la vicerectora, estic connectada des de França en aquest moment on em trobo doncs, fent docència presencial, molt poqueta però presencial, i res, no podré acompanyar-vos durant tot l'acte, però sí que vull agrair la possibilitat d'estar avui aquí donant-vos, felicitant-vos i participant en aquest acte. Res més, els protagonistes avui sou totes i tots vosaltres i, per tant, no és de rebut que jo m'extengui més en aquest Parlament. Gràcies a tothom i res, em quedaré aquí una estoneta sentint-vos a totes i a tots. Gràcies. Moltes gràcies a la secretària general per aquestes paraules. Segur que aquestes passes que ella ha indicat marcaran un camí important en la igualtat de gènere. Donem ara la paraula a Laura Martínez Portell, presidenta de l'Institut Català de la Dona. Bé, moltes gràcies, bon dia a tothom.
Com a presidenta de l'Institut Català de les Dones, és per mi un plaer participar avui en aquest acte de lliurament dels premis a millor treball de fi de grau en perspectiva de gènere, ja que evidencia el compromís de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la institució a la qual jo represento de posar en valor els esforços que tant l'alumnat com el professorat fan incorporar la mirada de gènere que imparteix en els seus estudis, no? I per tant demostren doncs, seguir en aquest camí que ara deia l'Ester, no? Que es va iniciar fa uns anys i que continuem posant aquests esforços en aquest tema. Per tant, des de l'Institut Català de les Dones estem molt orgulloses de seguir celebrant aquest premi cada any, especialment havent-ho aconseguit en les condicions en les que ens trobem en aquesta edició. És a més un motiu per felicitar-nos que cada edició comptem amb més treballs de més àmbits i de més carreres. Aquest any, per exemple, s'ha proposat per primera vegada un treball de fi de grau de la Facultat de Veterinària. En total hi ha 134 estudiants que han presentat projecte i s'han premiat 32 treballs. És una molt bona notícia. El fet que el premi arribi a totes les facultats és una bona notícia, ja que significa el compromís amb la igualtat de gènere i la no discriminació a partir de fomentar-ne l'interès, doncs aquest compromís cada vegada està més arrelat i ens ajudarà a arribar més lluny. A més, aquest any podem celebrar que una altra vegada s'han presentat diversos treballs a tots els àmbits, de manera que cap àmbit ha quedat desert, donant així visibilitat de la necessitat de que la perspectiva de gènere sigui transversal, no? Que cal que posem aquesta mirada des de tots els àmbits. Cada edició anem sumant i per això us felicito, perquè si volem aconseguir la igualtat de gènere necessitem realment arribar a tot arreu. Aquest premi evidencia també el compromís de l'Institut Català de les Dones de continuar donant suport a la investigació mitjançant ajuts específics a projectes que promouen propostes per avançar en la igualtat de dones i homes, ja sigui visualitzant les discriminacions envers les dones que encara es produeixen en diferents àmbits, com fent paleses també les dificultats especials que tenen o que tenim les dones i que hem tingut històricament, o posant en valor les contribucions que les dones i els moviments feministes han fet al llarg de la nostra història i que no sempre se'ls ha donat la importància i la projecció que mereixien. Volem agrair a totes i tots els participants el vostre esforç de visibilització de la realitat de les dones en els diferents camps d'estudi que heu presentat en aquest premi. Felicitats també al professorat que encoratgeu en aquesta tasca i, evidentment, a la Universitat Autònoma per aquest projecte. I vull felicitar molt especialment a les guanyadores i als guanyadors dels treballs premiats per grau i per àmbit, per tota la feina i l'esforç que heu fet per entendre i aplicar la perspectiva de gènere en els vostres treballs. Hi ha hagut treballs des de l'anàlisi literari, musicològic o obres teatrals. Hem viatjat des de l'antiga Grècia a l'Anglaterra del segle XVII, a Xile, al Japó o a l'espai virtual d'Instagram. Des de la situació de les dones mineres a les masculinitats, als estereotips de gènere o a l'amor romàntic, fins a la feminització del temps parcial o del treball de cures, que, com sabeu, segueix molt present. També hem après sobre els sabers tradicionals de les dones pel que fa a la botànica, visibilitzant una realitat històricament deixada de banda. També sobre logopèdia i gènere o la falta de perspectiva de gènere pel que fa a l'atenció mèdica a les persones amb VIH. Per tant, ha estat un plaer i una tasca també molt enriquidora, com a Institut Català de les Dones, poder examinar tots aquests treballs i formar part del jurat. Ens trobem en moments d'incertesa, ja fa un any que la pandèmia va esclatar a nivell global i ha posat de manifest les injustícies que estructuren les nostres societats de manera més cruenta que mai i especialment sobre les dones, no? I per tant és important seguir lluitant per aquesta igualtat de gènere, perquè si volem un món més just, més equitatiu, més lliure, no podem deixar de banda la meitat de la societat. I per això voldria agrair a totes les persones que feu possible aquesta edició del premi, agrair-vos a tots la vostra feina, que és clau per seguir avançant cap a un futur i cap a un país més feminista.
Per tant, moltíssimes gràcies a tots i totes i dir-vos que l'Institut Català de les Dones seguirà estant al vostre costat. Moltes gràcies per aquestes paraules. Jo voldria agrair a la presidenta de l'Institut Català de les Dones el seu suport per aquests premis, sense els quals no seria possible, però molt especialment la seva presència avui aquí, visibilitzant aquest suport. Passem ara a la menció dels premis. Primer ho farem per grau, no? Aleshores li dono la paraula a la Maria Prats, directora de l'Observatori per a la Igualtat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes gràcies, vicerectora. Bon dia. Efectivament, en aquesta cinquena edició dels premis, com es recordava, s'han presentat 134 candidatures, 32 treballs, en els que destaquem doncs, facultats com Filosofia i Lletres, on n'hem tingut 34, de Psicologia 21, a Dret i a Ciències de la Comunicació 19 treballs cadascuna, i també celebrem, com es deia, que aquesta participació s'extengui cada vegada a més graus i centres, com per exemple veterinària, com ja s'ha dit. També voldria expressar l'agraïment perquè tot aquest procés de recepció, de selecció i d'avaluació dels treballs és possible gràcies a la col·laboració desinteressada de les persones que formen part de les comissions d'avaluació, la col·laboració de les representants de polítiques d'igualtat, de facultats i centres, que són qui organitzen les comissions en cada facultat, i el treball també de l'equip tècnic de l'Observatori per la Igualtat. Moltes gràcies a totes, moltes gràcies a l'alumnat per participar en aquesta convocatòria i també doncs, el suport de l'ICD, com ja s'ha mencionat. Passo doncs, a continuació a mencionar els treballs de fi de grau premiats i escoltar les intervencions de les persones premiades. A la Facultat de Biociències, grau en Biologia, Laura Puig Martínez, perspectiva de gènere en les guies docents del grau de Biologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, tutora Sandra Saura Mas. Endavant, Laura. Hola, bon dia. Com ja sabem, la docència i el coneixement històricament s'han basat en una ciència androcèntrica sense tenir en compte la visió i els interessos de les dones. Per tant, la perspectiva de gènere en el sistema educatiu és molt necessària per poder superar tots aquests falsos objectivismes que té la ciència tradicional, que és incompleta i està esbiaixada. Llavors, el meu treball el que pretén és analitzar si la perspectiva de gènere regeix en el grau de Biologia. I ho fa mitjançant una anàlisi a les guies docents, tot seguint el tercer pla d'acció que es va fer per la igualtat entre dones i homes a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ja que en les guies docents és el document on veiem reflectides les competències a desenvolupar per l'alumnat. I alhora, aquest treball també pretén poder donar visibilitat a la importància que té la incorporació de la perspectiva de gènere en les aules universitàries i també en la ciència. Moltes gràcies, Laura. Seguim de la Facultat de Ciències, el grau en Ciències Ambientals. El treball premiat és el fet per Sheila Escobar Peregrina, Carla Ojeda de la Viuda, Jessica Osuegue Bondejane, Berta Parramón Calvó. Dones i sabers, un recorregut a la Vall de l'Inyà per recuperar el coneixement sobre plantes medicinals. Persones tutores, Roser Maneja i Eduard Ariza. Parla en nom del grup de les quatre persones, Jessica. Endavant. Bon dia, com bé has dit, parlo en nom de les meves companyes també. I bueno, el que fem en el nostre projecte bàsicament és profunditzar en la història de les plantes medicinals i sobretot en la seva relació amb les dones i els sabers locals que no només estan quedant en l'oblit, sinó que també s'han considerat pràctiques supersticioses i anècdotes. És per això que l'elaboració d'aquest treball es fa posant en valor el paper i el coneixement de la dona transmès generació rere generació. Aleshores, el que vam fer va ser identificar 14 plantes medicinals, vam realitzar entrevistes tant a dones locals com a dones expertes per tal d'obtenir propietats i remeis i finalment vam dissenyar un itinerari botànic a la Vall de l'Inyà. És a través de la guia suport d'aquest itinerari que aconseguim connectar els objectius anteriors, tant posant en valor aquest paper fonamental de la dona i, a més, documentar part d'aquests sabers. Moltes gràcies, Jessica. També de la Facultat de Ciències, del grau en Estadística Aplicada i Sociologia, la premiada Joana Elorduy Massip, diagnòstic de la sensibilització sobre les discriminacions i violència de gènere a la Facultat de Ciències de la Universitat Autònoma de Barcelona, tutor Xavier Bardina Simorra. Joana Elorduy excusa la seva assistència. Passem, per tant, als treballs de la Facultat de Ciències de la Comunicació, del grau en Publicitat i Relacions Públiques,
Aina Suárez Arenas, At Women, presència de les dones en els departaments creatius d'agències de publicitat a Espanya. Tutor David Roca Correa. Aina, quan vulguis. Hola, bueno, tal com heu dit, el meu TFG que vaig presentar s'anomena At Women i l'objecte d'estudi d'aquesta recerca va ser la mesura de la presència de dones creatives i en aquest cas bueno, es van obtenir les dades del nombre de creatives que conformaven els departaments creatius de les principals agències d'Espanya. Llavors, s'estudia la proporció de dona-home a partir de l'anàlisi de fitxes tècniques de les campanyes que van estar publicades a la pàgina web d'anuncios.com durant el període 2019 i l'estudi es va fer al voltant de la teoria del tokenisme de Cantor, on se situen les dones dins de les organitzacions, dins dels anomenats grups asimètrics, és a dir, que es troben en minoria absoluta i això les converteix en tokens, que són individus que no poden tenir influència sobre el grup per la seva condició d'únic dins del conjunt. I, bueno, i finalment, en altres variables que vam treure, es va concloure que només existeixen un 33,5% de dones creatives a les agències espanyoles. Moltes gràcies, Aina. També de la Facultat de Ciències de la Comunicació, el grau en Periodisme, Maria Bros Carreras, Mujer Minera, Resistir en el Cerro Rico de Potosí, tutor Albert Soler Bruset. Excusa l'assistència. Passem ara doncs, a la Facultat de Ciències de l'Educació, el grau en Educació Primària, Àlex Reyes Castillo, la coeducació, una eina per abordar els estereotips de gènere i l'orientació sexual, tutora Joanna Empeny. Endavant, sí. Àlex. Hola, bon dia. En primer lloc, vull agrair a l'Observatori aquesta possibilitat de visibilització i alhora felicitar a la resta de guanyadores. El propòsit del meu treball de fi de grau no ha estat un altre que el de donar a conèixer dos projectes coeducadors de la ciutat de Barcelona i com aquests dos treballen el desaprenentatge dels estereotips de gènere a partir d'una mirada crítica, reflexiva i feminista del món. Com a educador, considero que l'escola és una institució de transformació social i gràcies a projectes com els que tracto al treball, els infants poden adquirir diferents maneres de mirar i entendre el món, deixant enrere així els perjudicis i els estereotips de gènere doncs, de la societat actual. És per això que el model de coeducació presentat té en compte la cultura visual que ens envolta, a més del tractament i l'adquisició dels estereotips de gènere a la infantesa. El tarannà dels projectes cerca estratègies d'igualtat per obtenir una educació que possibiliti la visibilitat i normalització de grups socials minoritaris i invisibilitzats fins ara i que en l'actualitat encara continuen a causa de la heteropatriarcal en la qual ens trobem immerses, a causa de la societat heteropatriarcal en la qual ens trobem immerses. Aquesta realitat té conseqüències directes i comporta des d'imposicions de rols a limitacions de llibertats individuals des de que són petits, i la finalitat d'aquesta recerca no ha estat una altra que la de tractar un àmbit de qüestionament social actual i contribuir en la mesura del possible en l'educació en perspectiva de gènere, millorant així l'educació de les futures generacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àlex. Seguim del grau en Educació Infantil. Sílvia Casado Barahona, el mite de l'amor romàntic a infantil. Com entenen l'amor les nenes de P5? Tutora Sílvia Casado Barahona. Excusa la seva assistència. Del grau de Ciències Polítiques i Sociologia, el grau en Sociologia, Maria Pedró Solanet Casajoana, jugant a ser homes, reproduint masculinitats gamer a YouTube. Les tutores són Dafne Montanyola Saura i Maria Esther Fernández Mostassa. També excusa la seva assistència. De la mateixa facultat, el grau en Ciència Política i Gestió Pública, Ariadna Cruz Félix Mengíbar, un debate abierto, és possible un feminisme musulmà? El tutor Fernando Izquierdo Brix. Ariadna. Buenos días a todos y a todas. En mi trabajo de fin de grado, que como bien se ha dicho, se titula ¿Es posible un feminismo musulmán? Analizo aquellos debates que se generan en torno a la relación entre feminismo e islam. Para abordar esta relación he diferenciado entre dos posturas. Por una parte, la postura de las feministas laicas
y por otra el de las feministas islámicas o musulmanas. De esta manera, más allá de postular por una manera única y universal de entender esta relación, lo que he tratado de observar es, desde múltiples puntos de vista, cuáles son los diferentes debates que se dan al abordar esta relación entre feminismo e Islam, y a la vez a buscar cuáles son esos puntos de encuentro y desencuentro entre ambas posturas. Esta forma de enfocar el debate me ha permitido, sin duda alguna, alejarme de esos reduccionismos que o bien nos presentan a la mujer musulmana como víctima de su propia religión o de su cultura, lo cual sin duda solo hace que negar su propia capacidad de agencia, o bien que nos presenta la relación entre Islam y feminismo como una relación carente de conflicto. Molt bé, passem ara doncs a la Facultat de Dret, al grau en Dret, Ainhoa Roa Ameijídez, la feminización del trabajo a tiempo parcial, instrumento de discriminación indirecta por razón de sexo. Tutora Carolina Gala Durán. Endavant, Ainhoa. Hola, bon dia, moltes gràcies. Bueno, yo en este trabajo he trazado la realidad del trabajo a tiempo parcial enmarcándome en la perspectiva de género. Este modelo de contratación se ha convertido en los últimos años en un instrumento de discriminación indirecta por razón de sexo. Esto se enmarca en la realidad de que las mujeres ocupan la mayoría de los puestos de trabajo a tiempo parcial, en comparación con los hombres, y no siendo esto un episodio simplemente anecdótico. Esto viene a implicar que todos los elementos discriminatorios contra los trabajadores a tiempo parcial recaen sobre las mujeres, puesto que estas son las que ocupan estos puestos de trabajo, lo que las coloca en una posición vulnerable, no únicamente en su vida laboral, sino también posteriormente en su protección y seguridad social. El trabajo a tiempo parcial, bien, es cierto que en un principio se presentó como una herramienta para conciliar la esfera laboral con la esfera familiar, y es por ello que se ha convertido además en un instrumento de discriminación indirecta, puesto que según los datos de 2018, el 17,31% de las trabajadoras a tiempo parcial escogieron este tipo de jornada de trabajo para compatibilizar el trabajo con las responsabilidades familiares, frente al 2,2% de los hombres en el mismo año. Bien, es cierto que ellas han escogido este tipo de contratación, pero no podemos desvincular esta decisión de la circunstancia de que socialmente se viene imponiendo a la mujer la responsabilidad de la carga familiar y el hogar, por lo que es una decisión consecuente con la construcción de los roles de género y, por lo tanto, la imposición del arquetipo femenino. Ante esta realidad, lo que remarco sobre todo a lo largo de mi trabajo es la necesidad imprescindible de que el legislador continúe aprobando medidas de conciliación y corresponsabilidad parental, donde hombres y mujeres tengan las mismas obligaciones y derechos en aquellos aspectos que relacionan su trabajo con su vida familiar. Muchas gracias. Moltes gràcies a tu. Seguim el grau en Criminologia, Laura Ruiz Sarrión, Joves i prostitució, el paper de la masculinitat en el sexe de pagament, tutora Encarna Bodelón González, excusa l'assistència. Del grau en relacions laborals, Yolanda Salomón Sales, les seccions femenines, front únic femení esquerrista, tutora Elisabet Velo Fabregat. Endavant, Yolanda. Perdó. En primer lloc, voldria agrair al Tribunal i a l'Observatori d'Igualtat de la Universitat de Barcelona que s'hagin acordat de concedir-me aquest reconeixement. Moltes gràcies, per mi ha estat un honor. I bueno, donar també les gràcies a la meva tutora Elisabet Velo i la col·laboració de la doctora Maria Jesús Espuny. El sufragi femení va implicar un reconeixement per a moltes dones que reclamaven poder exercir aquest dret, però això comportarà una lluita llarga i tediosa. A casa nostra van ser dones de classe burgesa les que es van preocupar per la cultura i la política. És d'aquesta manera com en la dècada dels anys 30, a l'òrbita dels partits de dretes com d'esquerra, es van fundar les seccions femenines. La Constitució del Front Únic Femení Esquerrista, que pertanyia a Esquerra Republicana de Catalunya, va ser fundat per a les dones de la cultura, escriptores i polítiques catalanistes com Rosa Maria Arquimbau o Anna Maria Murià, fundadores de la Seu de Barcelona, o Maria Teresa Duran i Nogué, presidenta de la Seu de Sabadell. Va ser la figura de Duran, una dona inquieta i culta, però de trajectòria vital breu, la que em va costar les organitzacions feministes dels partits polítics d'aquella època, que tant he gaudit treballant en el meu treball de final de grau. Duran, i així com Arquimbau i Murià, entre tantes com Enriqueta Seculí, simbolitzen una part molt important del moviment feminista i sufragista de casa nostra.
van lluitar perquè les dones poguessin exercir el dret al vot, perquè tinguessin accés a l'educació i a un treball digne i la inclusió en la política, entre d'altres, i entre altres esferes de la vida social. Eren dones que reclamaven drets, igualtat i llibertat, i a elles els hi devem molts drets que tenim avui en dia. Nostre és el dret de seguir lluitant per les futures generacions i tinguin un futur molt millor. Moltes gràcies. Anem a la Facultat de Filosofia i Lletres, el grau en Estudis Anglesos, Nausica Vicenç Salomón, Representation of Male Character in Judith Drake's An Essay in Defense of the Female Sex, an Educational Proposal. La tutora Carme Font Paz. Bon dia. Primer de tot vull donar les gràcies a la universitat i a la doctora Carme Font per guiar-me. Pel que fa al meu treball, em vaig centrar en Women's Writing, ja que, tot i gairebé haver acabat el grau, no en sabia gaire cosa. El meu interès es va inclinar cap als primers escrits d'aquest àmbit literari, específicament els més ignorats. Per això vaig decidir centrar-me en l'anàlisi de l'assaig de Judith Drake de 1696, An Essay in Defense of the Female Sex. Aquest assaig és únic, ja que és molt diferent als escrits de les seves contemporànies. Drake fa una anàlisi psicològic detallat i alhora satíric de diferents estereotips masculins. En desmenteix també d'altres atribuïts a les dones amb l'objectiu de demostrar la igualtat intel·lectual entre els gèneres, tot recolzant-se de manera molt intel·ligent en diverses teories del coneixement. Finalment, Drake dona la seva opinió de com podrien canviar les coses si es replantegés l'educació dels homes en comptes de les dones. Gràcies de nou per la vostra atenció. Gràcies a tu. Seguim amb el grau amb estudis clàssics. Maria Navarro López, la sacerdotessa de la Polis, estudi de les fonts literàries i epigràfiques al voltant de la sacerdotessa d'Atena Pòlies a Atenes. Tutora Marta Oller Guzmán. Maria? Hola, moltes gràcies. Ja sé que el títol és llarg. Bé, amb el meu treball fi de grau vaig pretendre estudiar aquest càrrec sacerdotal, que és el d'Atenes, d'Atena Pòlies, la ciutat d'Atenes, a través de les fonts, essencialment en llengua grega, que ens ofereixen els textos literaris i epigràfics. Em va cridar especialment l'atenció el fet que el càrrec sacerdotal més important d'aquesta polis fos exercit per una dona sense pausa des de l'època arcaica fins més enllà de l'inici de l'Imperi Romà. Gràcies als comentaris de diversos autors homes i dels testimonis dels documents epigràfics, vaig poder reconstruir les funcions i les característiques d'aquest càrrec que elevaven la dona que l'exercia a una posició de preeminència en la societat atenesa. Fins i tot es podia reconstruir la biografia d'algunes de les dones que el van dur a terme. Un cas és el de Lisímaca, una sacerdotessa del segle V abans de Crist, de la qual trobem mencions fins i tot 7 segles més tard. També vaig estudiar, a més, les referències a aquest càrrec que hi ha en la mitologia, que esdevé alhora l'element de prestigi i de justificació del propi sacerdoci i de les dones que l'acomplien. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Seguim amb el grau en Història. Marina Prior Pulido, La violència contra les mujeres en la Grècia clàssica, tutora Agnès García Ventura. Excusa l'assistència. El següent és el grau en Musicologia, Ona Alonso Romer, Electra, submissió o empoderament, anàlisi de l'arquetip de feminitat del personatge d'Electra segons les interpretacions operístiques de Strauss, Soler i Levy. Persones tutores, Càndida Ferrero Hernández i Germán Gan Quesada. Ona, quan vulguis. Hola, benvolgudes. Moltes gràcies per aquest premi, així com l'oportunitat de difondre els nostres interessos i d'aquesta manera fer una mica més conscient als que ens envolten que el gènere, l'ètnia i molts altres aspectes són eixos d'opressió transversals i, per tant, es mostren en totes les disciplines. De manera molt breu, explicar que el meu treball proposa una anàlisi de l'arquetip de feminitat que el personatge d'Electra encarna en el món de l'òpera durant l'edat contemporània, amb l'objectiu d'entendre com el llenguatge musical influencia i reflecteix aquest model femení. L'estudi prengué com a exemple 3 òperes, una de principis del segle XX, i 2 dels anys 60, amb llibrets basats en referents diversos. Moltes gràcies. Gràcies a tu. El grau en Filosofia, Cristina Bombé i Puig, Gestació per substitució i el principi d'autonomia en les gestants, tutor Àngel Puyol González.
excusa l'assistència. El grau en Història de l'Art, Pilar Varela Fernández, Les mujeres en el cine neorealista italiano, tutora Núria Llorenç Moreno. Endavant, Pilar. En primer lugar, me gustaría dar las gracias a todas las personas que me han otorgado este premio y sobre todo que han querido reivindicar la figura de la mujer dentro del mundo del cine. Este trabajo surge por mi pasión por el mundo de la cinematografía y sobre todo porque la considero la manifestación artística más destacada del siglo XX y del siglo XXI y sobre todo por la gran cantidad de adeptos que está incitando. Me centro en el cine neorrealista italiano porque es el género cinematográfico que marca un cambio dentro del mundo del cine en relación a lo que se había hecho antes y lo que se estaba produciendo en la época. Lo que hago en mi trabajo es analizar tres películas de las dos épocas más destacadas del cine neorrealista italiano, que son los años 40 y 50, y compararlas directamente con el nuevo cine neorrealista italiano que surge en 2008 y sigue hasta nuestra actualidad. Lo que hago en este caso es analizar la figura de la mujer, cómo se representaba y qué visión de ella tenía la propia sociedad. Lo que nos encontramos, desgraciadamente, como conclusión de mi trabajo, es que no se mostraba a las mujeres tal y como eran en realidad, sino que se mostraba una especie de construcción fetichista y estereotipada que era impulsada por la sociedad machista de la época y también por el propio director cinematográfico, y que eso llegaba directamente al receptor, al espectador, e impulsaba la creación de nuevos estereotipos. Por lo que creo que debemos seguir luchando por la igualdad en todos sus contextos, significados i formes. Moltes gràcies. Gràcies. El grau en Humanitats, Laura García Villalba, Cuerpo, Género, Enfermedad, Identidades Dolientes y Estigmas Identitarios en Sistema Nervioso, de Lina Meruane, tutora Jessica Faciabén Lago. Excusa l'assistència. Del grau en Estudis d'Anglès i Francès, Mireia Bas Barrio, Le langage inclusif, analyse de technique linguistique en langue française. Tutora, Roger Gauchola Gamarra. Excusa també la seva assistència. El grau en Llengua i Literatura Espanyoles, Ailén Abdalá Badillo, Cuerpos Impúdicos, Instagram i Feminismo. Tutora, Jessica Faciabén Lago. Endavant, Ailén. Hola, bones. Moltes gràcies pel reconeixement i sobretot doncs, no puc parlar del meu TFG sense donar primer les gràcies també doncs a la família, a l'amor, a les amigues i a la meva tutora, la Jessica. Cuerpos Impúdicos va sorgir a partir de la consciència de que Instagram és una xarxa social que ofereix un espai molt important de representació identitària, on moltes persones que històricament s'havien vist excloses dels discursos normatius han trobat l'oportunitat de crear comunitats i de reivindicar-se mitjançant la representació i la performance d'allò que els fa subalterns. D'entre totes aquestes reivindicacions, el treball es contempla una tendència que practiquen moltes dones a Instagram: fotografiar-se i publicar-se, parcial o totalment despullades, com a estratègia d'empoderament. Això és un exercici ambivalent, perquè si bé parteix d'una intenció de recuperar el control del discurs sobre la sexualitat i el cos, el context social que habitem i que fa de les dones un objecte de consum ens obliga a qüestionar si és possible una alliberació sexual que parteixi de les mateixes eines que utilitza el patriarcat. Però, per altra banda, també és innegable que aquesta tentativa trenca les expectatives que una llarga tradició de pudor i d'invisibilització ha creat al respecte de com les dones s'han de mostrar davant la societat. La pregunta bàsica i transversal al treball és: segueix sent cosificació masclista si és la dona qui controla el discurs des del qual es representa el seu cos? Gràcies. Gràcies a tu. Grau en Arqueologia, Tània Vergara Cubero, Estudio Bioarqueológico de los Individuos Subadultos de la Zona Muralla de la Ciudad Romana de Yeso, Guissona. Tutores Núria Romaní i Maria Eulàlia Sobirà. Excusa la seva assistència. El grau en Antropologia Social i Cultural, Marta Rossell Codina, La cura com a bé comú, l'experiència de la glacera, un grup de criança convertida. Tutora Beatriz Ballestín González. Excusa l'assistència. Grau en Estudis d'Anglès i Català, Marta Comas Planes, Trebant les paraules, Vestint el poema, La poesia de Montserrat Abelló. Tutor Francesc Foguet i Boreu. Excusa l'assistència. Grau en Estudis d'Anglès i Espanyol, Laura Rubio Garriga, Com construir una dona tràgica, Mort i maternitat a la tradició teatral occidental. Tutor Jordi Julià Garriga. Excusa l'assistència. Anem ara a la Facultat de Medicina. Tenim dos treballs del grau en Infermeria, Júlia Sebastià Martínez,
el VIH des d'una perspectiva de gènere, vivències de dones amb VIH respecte a l'atenció sanitària rebuda. Tutor Juan Manuel Leiva Moral. Júlia, com vulguis. Hola, bon dia. Doncs, primer de tot, donar les gràcies per aquest premi i també al meu tutor de TFG, el doctor Joan Leiva. Bé, com diu el nom del projecte, l'objectiu del meu TFG era interpretar les vivències de dones amb VIH respecte a l'assistència sanitària rebuda. Quan vaig començar a documentar-me sobre el VIH, vaig veure que des dels seus inicis, és a dir, tradicionalment, sempre s'ha associat molt la malaltia als homes, associant un paper residual a les dones que pateixen VIH. Això també em va portar a preguntar-me si l'atenció que estem oferint a aquestes dones amb VIH als centres sanitaris, basada en els protocols existents, realment és efectiva. El projecte que es planteja és un estudi qualitatiu basat en la fenomenologia hermenèutica de Heidegger i inicialment es realitzaria únicament a l'àrea metropolitana de Barcelona. Les dades es recollirien a partir d'entrevistes semiestructurades, de diaris personals de les participants i dels diaris de camp de les investigadores. Amb els resultats d'aquest estudi, el que volem d'una banda és poder oferir una atenció de qualitat a les dones amb VIH, tenint en compte la perspectiva de gènere, poder incloure també aquesta perspectiva en la docència a l'hora de formar futures infermeres i sobretot promoure el feminisme en l'àmbit sanitari que fa molta falta i encara hi ha molta feina per fer. Gràcies, Júlia. Del grau en Medicina, Maria Dolors Gispert Hernández, estudi comparatiu de qualitat de vida en persones trans que han rebut o no tractament frenador de la pubertat abans del tractament hormonal creuat. Tutora Gemma Carreras González. Excusa l'assistència. A la Facultat de Psicologia, grau en Psicologia, Laura Casado Espinosa, violència patriarcal en mujeres i homes trans, cambios de perspectiva durante y después de la transición. Tutora Lídia Arroyo Prieto. Laura. Hola, buenos días y muchísimas gracias por este premio y también muchas gracias a todas las personas que me apoyaron cuando tanto lo necesité. Mi trabajo tiene como objetivo analizar el cambio de perspectiva de las violencias de género en personas trans. Las personas trans durante una etapa de su vida han sido leídas socialmente con el género que les fue asignado al nacer y como consecuencia han tenido una serie de vivencias ligadas a este género con el que socializaban. En el momento en que decidieron empezar su proceso de transición, estas experiencias cambiaron y empezaron a ser vividas desde otra perspectiva, es decir, desde otro género. Yo me propuse analizar los cambios en estas experiencias mediante 8 entrevistas a personas trans, estructurando la violencia de género en 3 dimensiones, que eran violencia de género en relaciones amorosas, la violencia sexual y violencias en el ámbito público. Las entrevistas son analizadas y puestas en relación con las teorías elaboradas en torno a las violencias de género para comprobar si existía o no congruencia entre estas. En los resultados vemos cómo existe una conclusión que destaca por encima de todas y es que se localiza un claro foco en las violencias de género y es que siempre son realizadas sobre personas leídas socialmente como mujeres, nunca como hombres, denotando los distintos lugares de poder otorgados a cada género. Esto provoca un sinfín de situaciones discriminatorias por razones de género en el día a día de las mujeres. Acoso callejero, mayor legitimidad social de los hombres, conductas machistas, presión por ajustarse a los cánones de belleza, cosificación de los cuerpos de las mujeres y un largo etcétera. Es así como vemos el gran alcance de la cultura patriarcal presente en todos los rincones de la sociedad y el despliegue de toda una serie de elementos coercitivos para asegurar su supervivencia y prevalencia. Por último, me gustaría destacar que todas las personas entrevistadas se muestran conocedoras de todos estos cambios, habiendo sido su transición uno de los factores que ha promovido esta mayor conciencia de las opresiones y privilegios propios de cada género. Por ello, día a día se esfuerzan, y nos esforzamos todas, para que la sociedad sea un lugar más seguro y más justo para todas nosotras. Moltes gràcies, Laura. Passem al grau en Logopèdia. Anna Lagares Bustamante, disseny d'una eina d'anàlisi prosocial de protocols per a l'atenció en logopèdia d'infants d'entre 0 i 6 anys víctimes de violència masclista. Tutora Pilar Escotorín Soza. Excusa l'assistència. Facultat de Traducció i Interpretació, grau en Traducció i Interpretació, Núria Cimas Pita, Ambigüedad de Género, el uso de términos de género marcado en traducciones del manga del japonés a l'espanyol. Tutor Jordi Mas López. Excusa també l'assistència. Facultat de Veterinària, grau en Veterinària, Mireia Carreras Ruiz, perspectiva de gènere en la professió veterinària. Tutora Maria Jesús Palomo Peiró. Endavant, Mireia.
Bé, és un repte afegint és donar el guit propi, de saber com la professió ha passat de ser una professió originalment masculina o una que actualment està dominada per dones, sobretot en les noves generacions. Ben aviat serà com a infermeria, on és difícil trobar homes. D'aquí ve tota la part històrica, que es remunta a mitjans del segle XX, en el moment en què les dones comencen a entrar a la universitat i ocupen lloc d'homes. A mesura que tot això passa, la professió sembla que perd prestigi per feminitzar-se i cada cop menys homes hi volen participar. Tot i feminitzar-se, les dificultats que patim les dones dins el sector segueixen vigents, totes les que ja coneixem, salaris baixos, menys posicions de lideratge i entre ells l'esgotament emocional, del qual hi ha diversos articles molt interessants. Actualment, a la facultat de veterinària, el 82% dels estudiants són dones i això es veu reflectit en els diferents sectors que compren la veterinària. Finalment, vaig voler fer un petit estudi sobre la situació dels balears, ja que jo soc de Menorca, i els resultats van ser diferents, sobretot en quant a com les dones veuen les oportunitats que elles tenen en comparació amb ells. Però em va sobtar veure que hi havia molta paritat dins els diferents àmbits, però tot això no treu que segueixin patint situacions sexistes, tant per part de clients com per part de companys de feina, cap a les dones. Crec que una professió com la veterinària no es deixi de banda, i menys ara on la salut és molt important, i nosaltres, com a part de One Health, i com a dones ens fem sentir i no quedi en un segon pla com s'ha vist durant tota la gestió de la pandèmia. Moltes gràcies. Gràcies, Mireia. I, finalment, a la Facultat d'Economia i Empresa, el grau en Economia, Violeta Jodar Mendoza, Los estereotipos de género en el mercado de trabajo, tutora Carmen Sarasúa. Excusa l'assistència. I amb aquest treball tancaríem la llista de mencions o treballs de fi de grau. Farà el lliurament simbòlic dels diplomes per a àmbit de coneixement. Doncs, d'entre els treballs que han rebut el Premi de Grau, la Comissió de Selecció dels Premis als Millors TFG per a àmbit de coneixement de la Universitat Autònoma de Barcelona ha resolt premiar els següents treballs de fi de grau del curs 2019-2020. En l'àmbit d'Arts i Humanitats, el premi és per Nausica Vicenç Salomón, del grau d'estudis anglesos, amb el treball The Representation of Male Character in Judith Drake's An Essay in Defense of the Female Sex, an Educational Proposal. En l'àmbit de Ciències de la Salut, el premi és per Júlia Sebastià Martínez, del grau en Infermeria, amb el treball El VIH des d'una perspectiva de gènere, vivències de dones amb VIH respecte a l'atenció sanitària rebuda. El premi a l'àmbit de Ciències, Biociències i Tecnologies, el premi és per les autores Sheila Escobar Peregrina, Carla Ojeda de la Viuda, Jessica Osoeuque Bendehane i Berta Parramon Calbó, del grau de Ciències Ambientals, amb el treball Dones i Sabers, un recorregut a la Vall de Linyà per recuperar coneixements sobre plantes medicinals. I de l'àmbit de Ciències Socials i Jurídiques, el premi és per Maria Bros Carreras, del grau en Periodisme, pel treball Mujer Minera, resistir en el Cerro del Potosí. Moltíssimes felicitats a totes. Moltíssimes gràcies. Bé, jo el que voldria ara és felicitar a tots i totes els que heu estat fent aquests treballs de recerca en perspectiva de gènere. El que queda de manifest és que hi ha molts àmbits de coneixement, òbviament des de la mineria, passant pel VIH, la literatura, la música, però que hi ha molta feina, moltíssima feina. La recerca té després una transferència a la societat. Ara vosaltres heu començat fent aquesta recerca, ara teniu la part de la transferència, heu d'aconseguir que aquesta recerca que heu fet en aquest treball arribi a la societat, que no quedi només en aquest treball, sinó que arribi, que la gent conegui els vostres esforços de recerca i que es pugui implementar. Hi ha treballs, òbviament, que tenen una aplicació pràctica i que ha posat de manifest en les vostres exposicions, d'altres que poder costar una mica més. Però heu d'aconseguir que arribi a la societat. Jo us vull felicitar moltíssim perquè apostar per la igualtat de gènere costa.
costa perquè és més fàcil quedar-se de banda, mirar un altre costat i no fer res, que és la part còmoda. La part més incòmoda és fer de corcó i està dient a tothom que la igualtat entre home i dona s'ha d'aconseguir, que hem de trencar aquest sostre de vidre que les dones tenim a la família, a la societat, a la feina en general. Així que felicitats per la vostra feina, felicitats per aquests premis que reconeixen el vostre treball i que posa de manifest que ho esteu fent molt bé. Moltes gràcies a la presidenta de l'Institut Català de les Dones pel seu recolzament, per estar aquí presencialment en aquest temps tan insòlid que estem vivint tots i totes. Gràcies també a la Maria Prats per estar també amb nosaltres i a tots els que heu estat seguint aquest acte a YouTube, a tots i totes els que ens heu acompanyat pel Zoom. Gràcies per estar aquí, per recollir el vostre premi simbòlic en aquest acte. I en això, doncs, tanquem aquesta cinquena edició i, sisplau, recordeu els vostres companys i companyes de facultat que l'any que ve tenen una altra oportunitat per guanyar la sisena edició. Moltes gràcies i bon dia a tothom.